I el Centre d'Art Contemporani La Sala Vilanova acull una exposició retrospectiva del fotògraf vilanoví Michael Antorn. 50 anys de trajectòria professional que s'intenten resumir en un conjunt d'imatges de les diferents facetes que ha dut a terme aquest fotògraf i que el van portar, per exemple, a fer fotografies d'estudi de natura de la ciutat i també a ser, durant anys, el fotògraf de protocol de l'Ajuntament vilanoví. La ciutat de Vilanova forma part també del seu univers d'imatges. Es pot veure fins al 19 de maig. Hi ha visites guiades per parlar amb el mateix autor. La paraula fotografia, en realitat, són dues paraules del grec antic, i foto, en grec, vol dir llum, i grafia vol dir escriure. Per tant, els fotògrafs, quan fem fotos, escrivim amb la llum, no? I això a mi em va semblar que era un concepte bonic i ja sempre l'he utilitzat, no? El concepte de l'exposició era a veure què ensenyes amb 50 anys, què ensenyes, i dius, bueno, a mi em coneixen de moltes coses diferents, no? I clar, llavors vaig agafar 14 temes de la meva vida i les vaig dir, doncs, bueno, ara busqué imatges i omple cada concepte d'aquests, cada bombolla. N'hi ha una que està dedicada, doncs, a això, al protocol. Després n'hi ha una altra que està dedicada a la natura, perquè jo sóc un enamorat de la natura. Dic, després hi ha els anys que he fet Espelio, doncs això també ha de constar. I després a la ciutat, que Vilanova, que jo me l'estimo molt, a Vilanova, doncs havia de sortir d'alguna manera a Vilanova, però no qualsevol cosa. Havia d'anar a buscar alguns punts que molta gent segurament no les veu o no és conscient que Vilanova ho té.